T'agradaria començar a córrer i no saps com fer-ho? Soc l'Esteu Rovira, d'Air Team, i jo t'explico. M'acompanyes? Anem-hi! Ja hem arribat a la quarta setmana. Si per si de cas arribes a aquest vídeo i no has vist des del començament com iniciar-se a córrer des de zero, clica aquí dalt per no perdre res. Avui, a part d'explicar-te l'entrenament de la quarta setmana, vull introduir algun tema interessant com la respiració. Ah, i si et quedes al final del vídeo, t'explicaré tots els secrets dels estiraments. Però anem pas a pas. Recorda, per agafar hàbits saludables, és important, abans de començar els entrenaments, a afegir els exercicis de mobilitat. I per què, et preguntaràs? Doncs perquè ara comencem a córrer més que a caminar. I per tant, hem d'agafar hàbits saludables abans de començar a fer els exercicis. I així evitarem molèsties i lesions. Ara sí, aquí et deixo els entrenaments de la quarta setmana. Ah, molt important! Aquesta és l'última que caminem. Com hem anat fent de les últimes 3 setmanes, en aquesta quarta també seran sessions de 20 minuts, que dividirem en 4 blocs de 5 minuts. I aquests 5 minuts els dividim en 1 minut de caminada àgil, alegre, i 4 minuts de trotant a bon ritme, que puguem parlar. I això ho repetim 4 vegades. Quan acabem aquests 20 minuts, fem servir 3 minuts de recuperació per caminar lentament. I com les altres vegades, et suggereixo que això ho facis en dies alternatius. O sigui, un dilluns, un dimecres i un divendres, per exemple. Mai seguits. Perquè així el nostre cos pot assimilar els canvis que hem anat fent. Ara parlem d'un tema que segur que has començat a notar que és important. La respiració. La respiració normal, la que fem ara mateix, és amb les costelles, amb la caixa toràcica. I agafem aire, inhalar, i exhalar, treure l'aire, tot amb molta normalitat. Però quan correm, aquest tipus de respiració no és tan efectiva, perquè necessitem gastar energia per moure la caixa toràcica i, a més, no agafem tant d'aire com els que necessitem. Per això hem d'aprendre a respirar pel diafragma. Primer de tot, dir-te que quan correm, la mecànica de respirar és així. Agafar aire, inhalar pel nas i per la boca. I exhalar, treure aire per la boca. Però deixa'm que t'ho expliqui amb uns exercicis pràctics. Per fer aquest exercici és important estar assegut, per si ens maregem. Amb l'esquena recta i posant una mà sobre l'estómac, llavors agafem aire profundament pel nas i per la boca. I notem com s'infla l'estómac. I a l'hora d'expirar, traiem l'aire i veiem que l'estómac es buida. Això ho farem durant 2 o 3 minuts. I ho repetirem 2 vegades. Aquest tipus de respiració l'haurem de posar en pràctica ja aquesta setmana, ja que correm més que caminem. Un altre tema vinculat a la respiració és la profunditat i el ritme d'aquesta respiració mentre correm. Deixeu-me que us digui que hi ha moltes
variants d'opcions. Hi ha gent que fa servir el ritme de que vas corrents per agafar aire i treure'l, com una musiqueta. Al ritme que vas, agafes musiqueta. El problema d'aquest exercici és que a mesura que vas augmentant el ritme o pujada, el ritme va canviant, i a la respiració també. Una altra opció és comptar les passes. Hi ha gent, hi ha una teoria que diu que cada dos passes, dues respiracions, i una i tres passes, una inhalació. Bé, tot això sempre depèn de quin ritme portis. El meu consell i opinió personal és que la respiració s'hauria de separar del ritme. La respiració hauria de ser profunda i molt tranquil·la per deixar-nos espai en el cor per anar bombejant segons el nostre cansament. Com més ràpid és la respiració, més ha de bombejar el cor. Per tant, intentar estar sempre tranquils, amb respiracions profundes i que no estiguin lligades amb el ritme. Tot és qüestió de pràctica. Però bé, no ens desviem del tema. Ara el més important és agafar un costum de, quan correm, respirar pel diafragma. I ara us deixo un resum de l'entrenament de la quarta setmana. Ei, si encara estàs aquí, ara sí, ara toca parlar d'estiraments. Al fer els entrenaments més intensos, recordeu que aquest és l'última setmana que caminem, és molt important el tema dels estiraments. Explicar-te també que existeix molta controvèrsia entre si s'han de fer els estiraments abans de córrer o després de córrer. I com imaginareu, jo us donaré el meu consell i la meva opinió personal. Per mi els estiraments són tan importants que els afegeixo a les planificacions, com a sessió individual. En general, quan fem exercici i correm, els músculs es contrauen i tendeixen a quedar-se en aquesta posició un cop acabat. Els estiraments serveixen per intentar flexibilitzar els músculs perquè tornin al seu estat original. Si no ho fem és quan notem els músculs dusos i adolorits, i és quan comencen les sobrecàrregues i arribar a les possibles lesions. Jo t'aconsello que mai els facis abans de la córrer, perquè els músculs estan freds i pots arribar a estirar-los massa i trencar-los. A més, hi ha un altre factor. Si estires massa el múscul abans d'iniciar un exercici, el múscul queda massa elàstic i, per tant, pots tenir problemes al començar a fer l'exercici. I tampoc just acabar d'entrenar, perquè els músculs estan molt calents i massa elàstics, i per tant el que facis tampoc serà de gran utilitat. I a més, si hi ha algun problema intern i acabes d'estirar en calent, no ho notaràs i es pot produir la rotura. Per mi, i el meu consell, és agafar sempre una rutina d'estiraments, els que et vagin bé, i esperar al moment de la dutxa, al moment que ja estàs refredat, al moment que ja els músculs ja no estan tensos, per fer una sessió àmplia d'estiraments. Coses que cal tenir en compte a l'hora d'estirar. Evitem els rebots i recordar que cada persona té la seva flexibilitat i la profunditat dels estiraments va en base sempre al punt de dolor de cadascú. Ah, i d'exercicis d'estiraments i flexibilitat n'hi ha un. Anirem incorporant a mesura que anem millorant. Aquí us deixo un resum ràpid d'estiraments. Evidentment, si rebusqueu pel nostre canal de YouTube, en trobareu més.
sembla, per acabar, si t'agrada aquest tipus de vídeo i vols continuar amb la sèrie de com començar a córrer des de zero, subscriu-te al canal, li dones un m'agrada, deixes un comentari i comparteixes amb els veïns, les veïnes, els amics, les amigues, i fins la propera. Adeu!